A veure, fon molt important perquè entonces no havien pel·lícules com ara, no havien televisors, i entonces nosaltres, la meva joventut, quan de la meva edat, de la meva època, tots mos feren nòvia en els cines, perquè el cine se tractava de que en un primer moment, en les dues primeres hores, eren de ball. Hi havia una orquestra i hi havia ball. I després de dues hores de ball, pues, veien la pel·lícula. Si tenia sort de replegar una xica, plan nòvia o pròxima nòvia, pues, te guardava asiento. Perquè nans, per l'ordre de llegada, guardaven en prendes de roba, guardaven els asientos per veure la pel·lícula i passaven al ball. Després, quan s'acabava el ball, veien el cine, veien la pel·lícula. I se feien les 12 o la 1 de la nit, però en eixa vela era on tot el món mos coneixien, xics i xiques, i ballaven, i mos feien nòvia, i tot el món de la meva època se feu nòvia en el cine Pomares de la Olla, el cine Rialto de Perleta, el cine de Torreano, de qualsevol part hi havia un cine i un ball. Ahí era el punt d'encuentro dels joves, i entonces els xics que venien, havia al redor, havien una tira de caries i s'assentaven les mares, perquè al ball venien les filles, venien sempre, pues normalment venia la mare a portar-les o a guardar-les. I entonces la xica s'assentava davant de la mare i anava un xic a sacar-la a ballar i amb molta sutilesa la mare li tirava d'un poquet a la falda si li apanyava el xic o no li apanyava el xic, i quasi m'anaven les mares en els noviazgos. I ahí, en aquest ambient, pues, mos fèrem nòvia tots. I fon una època, pues, bueno, una època que tot ha passat ràpidament, però fon una època molt bonica d'aquella època. En aquella època, pràcticament tots els noviazgos se feren ahí. I havia una cosa, que era que els xics de cada puesto, si venien xics d'un altre lloc, es pegaven pedrades. No volien que es portaren els xiques. Si venien xics de l'Horta, d'algun poble de la Vega Baja, o inclús d'una partida diferent, es caçaven a pedrades. Thank you.